Malgrat el sol que es pon tossut, malgrat sentir que avui em trobo més Les i els alumnes de quart d'ESO del Col·legi de Fàtima ens unim a la campanya de la Fundació Bromera, un llibre i una mocadorada per a qui més estimes per a celebrar el 9 d'octubre. Hem escollit un llibre i fem lectura a la natura. Ens acompanyeu? Malgrat no despertar-me sempre amb tu, però el camí que ens ha ensenyat a caminar l'hem escrit a cada pas i sense remei tornem a recordar que hem passat mitja vida creuant tempestes i estem més xops però estem més vius creuant tempestes i aixecant la mirada de sobte ens en sortim creuant tempestes i estem més xops però estem més vius creuant tempestes i aixecant la mirada de sobte ens en sortim